Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto la faula Vull ser una fada. Està escrita per Julia Avery i les il·lustracions són de Alison Exon i l'editorial és Susaeta. Comencem! Este llibre tracta de la Fanny, que és una ratolineta, que avui és el seu aniversari i la seva família li han regalat un munt de regals. I el que més li ha agradat ha sigut el disfraç de fada, perquè el seu somni és convertir-se en una fada. I ajuda el seu germà Leo a reparar el seu vaixell pirata, perquè se li ha trencat. Este llibre està escrit en lletra d'impremta i les il·lustracions són molt grans i la tapa és flexible. I ho recomano molt per als xiquets i xiquetes que saben llegir en lletra d'impremta i a partir dels 5 anys. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.